No, pero saps, tenim un directe ara, tenim un directe ara. Connectem, Adam. Es diu, átate los machos. Átate los machos és una expressió de l'interior de València, de la Plana d'Utiel, de Serrans, de tot i a part. Átate los machos, què fan? Una exposició que crec que està molt bé en indumentària de llauradors. I allí hem enviat a la nostra Berta Baidez, especialista en tot, veure, en tot, en el que li tires. Berta, en el que li tires. Ai, mira, quina indumentària. Màxim, Maria, molt bona vesprada. Esteu veient part d'esta exposició Átate los machos que podem trobar ací en l'església de Santa Maria de Requena. És una exposició únicament d'indumentària masculina, però com jo crec que fa falta també una versió femenina, Tachan! Què vos pareix? Què vos pareix això? Això és... Sembla la Mare de Déu, estem així en una església, jo crec que estic... Vamos, que ni pinta. Això també és una indumentària típica, popular del segle XIX. Estàs de llauradora, conta'ns, Pablo. Sí, bueno, es el traje pues, que las familias, las mujeres labradoras de las comarcas de interior pues, tenían por la zona, que es básicamente basado en lana, que es la materia prima que tenían más abasto. Pesa un quintal. Això ho dic jo, Berta. Quantes sinagües porte, perquè porte... Claro, Maria, no, porte no, de perquè... capes, que això panarà... Jo no sé, panarà al bany, esta gent. Però no, la veig, no la veig jo pràctica per anar a llaurar, no? Però això pesa ahí i no et veig mobilitat. No és molt pràctica, però és mudaora, no? O sigui, no és per anar a llaurar, no és per anar a treballar. Com a tal, és més mudaora. Un traje de arreglar-se, clar. Molt bé, és el traje del diumenge. Parleu-nos un poc de l'exposició, perquè així es parla d'indumentària masculina. Conta'ns, Pablo, què tenim per ací? Bueno, pues lo que hemos visto al principio son... Todo esto son las capas, pues la capa era la prenda que más valor tenía dentro de la indumentaria de hombre. Y era la prenda de ceremonia del hombre. Entonces la capa se ponía pues, en los entierros, en las bodas y ocasiones especiales. Y como hemos tenido pues, gran número de capas recopiladas en el trabajo de campo, pues aquí hemos querido ponerlo con su función original, la procesión. Molt bé, heu simulat una processó. Sí. Així tenim també un altre maniquí que simula què? Conta'ns, Javier. Perquè este mocador és el mateix que porto jo, no sé on, perquè no me veig. Sí, bueno, el pañuelo que te hemos querido poner a ti es una reproducción de esos pañuelos antiguos que normalmente se asocian a que eran de uso de mujer, pero en estos cuadros, como este que tenemos aquí, se aprecia también el uso por el hombre. Es un cuadro que se titula El baile, de 1864, de Salvador Martínez Cubéis. Y entonces vemos un poco que no era prenda exclusiva de la mujer, sino que los hombres también lo utilizaron. ¿Este traje que se utilizaba para qué? ¿Para también para trabajar? No, es un traje festivo, porque como vemos es un chaleco de terciopelo con unas vueltas de espolinadas de seda, una botonadura de plata. Digamos que es un traje de finales ya del siglo XIX, pero los materiales son materiales de calidad alta. Es un chupetí que es conserva perfectamente. Chics, ¿d'on heu tret toda esta indumentaria, incluida, inclosa la meua? Bueno, pues en la exposición hemos hecho un recorrido por varias comarcas del interior valenciano, el Alto Palancia, el Rincón de Demuz, los Serranos y, por supuesto, la comarca de Requena. ¿Y estas blusas que tenim así? Sí, bueno, estas blusas en concreto son de Villar del Arzobispo, en Los Serranos. Están confeccionadas en seda y, bueno, son las que van a juego con el segundo traje de bodas de la mujer. Le hacían a juego el traje y la blusa. Ah, o sea, ¿este es el traje de boda del hombre? El segundo traje de boda. La boda antes no duraba solo un día como ahora, sino que eran festividades más largas. ¿Y estas que teníamos en la izquierda? Esas son blusas también de la serranía. Tenemos, ahora estamos viendo unas blusas que son de losa del obispo y por delante tenemos unas de Domeño, que tienen un colorido así muy especial. Y de normal nos toca un poco porque estamos acostumbrados más a las blusas negras que llevaban a finales del siglo XX, pero bueno, que también se llevaron este tipo de blusas de seda con pasamanerías muy adornadas. 300 peces que podem trobar así, totes com podem veure de home, però clar, ja que avui m'han dut també, diguem, esta indumentària de dona que porto jo avui, Amparo, vine pa que sí, anem a mostrar-la, perquè vull que vegeu les capes que porto de sinagües. Vinga, pues arranca, comptem. Berta... Mos porta les salles... Una, dos... Literalment dos, tres o les que siguin. Un tres. Un refat orellana, brodat, eh? Quatre. Després, un altre, que este servia per a tapar-se quan feia molt de fred. El davantal, que el porta de cotó, i després també porta el mocador al cap, que podem també, perquè clar, ahir la dona... Jo, Màxim, joies, Màxim, però... jo li ha dit, no putreu-me unes grenyetes no, ahir de moderna, aixina. I m'han dit, Rosalía, això, no? Rosalía, aixina. Rosalía de l'Alpalància o de Requena. Clar, jo volia les metges de moderna. Però ja vam dir que els ulls pintats ja portava prou. Volien desmaquillar-me per ahir.
No pase, no pase. Escolta, gràcies, Berta, això per al fred, que el pare molt bé. Que te vestirem i que tot el món puga gaudir d'aquesta exposició de roba d'home meravellosa i de la importància de conservar tot lo nostre. Tota la raó. I de ficar-lo en valor. I que està bé el traje de llauradora, però que també hi ha moltes variants que són molt interessants, perquè la riquesa d'esta peça, que té el bordat d'esta peça, és també molt important. Mira això. I és... Escolta, i sa falda... Tot, perquè Berta... tot la nostra terra val a muntó. Bravo. Sí, Màxim. Eixa falda és superrepresentativa, la roja, broda, d'Utiel, Requena, Serrans, és tota eixa part. És sí, la falda típica com de... per a les festes, per a les festes, la que dus... És que m'han recordat, m'estaven recordant d'Utiel. Sí. Salutacions a tota la... Ens contava, Màxim, que la falda roja és molt característica de la zona d'Utiel, Requena, que ells se la coneix, però... De les festes, de les festes. I n'hi ha per més puestos, per Bunyol. En festes, clar. En festes, sí, en les festes s'utilitza per molts més llocs. El refajo, que diguem, de llana... El refajo. N'hi ha de diferents tipus. És que també vam fer una exposició molt bonica dedicada al refajo, i ahí s'explicaven tots els tipus diferents de refajos, de faldes de llana. I sí, sobretot on més s'ha conservat és per aquesta zona, però també n'hi ha per a altres comarques valencianes, també n'hi ha. Sobretot, i bé, estupendo per al fred, que fa per ací. Clar, clar. Sobretot era perquè teníeu molta llana i de bona qualitat, xics. Convidem a la gent que vinga, convideu a la gent que vinga i quan pot vindre a visitar aquesta exposició tan xula? Pues la exposició està abierta hasta el 2 de mayo, en horario de fines de semana. Y bueno, esperamos que vengáis a disfrutarla y a conocer un poco esta exposición, que por lo que hablábamos de la lana, se basa en los materiales. La exposición se divide por materiales y ahí podéis ver un poco esa indumentaria nuestra. Venga, que vinguem. Sí, bueno, invitar a la gente que venga a disfrutar, que bueno, es bueno que en el tiempo que estamos pues haya cosas para ver, para disfrutar de la cultura y que bueno, invitar que vengan, vale, que disfruten, vale, y que pasen con nosotros el tiempo que quieran. Adeu, chicas, templades. Adeu, mira, me quedo aixina, me quedo aixina, me'n vaig aixina, allà a Burxassot. Ale, adeu, adeu. Superpràctic, això. És que és autèntica, és autèntica. I Màxim, pensar que les espardenyes i les de careta baixaven pels penyassegats de Benitatxell i d'abans, és que m'impacta, És que se l'ha desnugat, era ja com d'una castanyera, però al principi estava tan guapa en el mocador allugat. Pareixia una mare de hueta.